una activitat dins de les activitats de la campanya nadalenca, on diferents grups de música han decidit fer un concert per recaptar diners per la campanya Cap Infant Sense Joguina, que gestiona Creu Roja, amb aquests diners, que és un, bueno, és un projecte que funciona des de fa molts anys. La Creu Roja, amb tot això que recol·lectem avui, fan la carta als Reis Mags o al Pare Noel i porten aquestes joguines que els nens han demanat per carta. I així tots tindran tot allò que han demanat. Avui a Can Xic acollim Perifèrica, una proposta musical solidària que neix dels grups locals i que posa en valor el seu talent i també la seva aposta per la solidaritat en dates tan boniques com el Nadal i en favor dels més petits, que són els que viuen amb més il·lusió aquestes dates. Y el objetivo es que la recaudación que se haga sea para la parte de juguetes. Habitualmente la Cruz Roja, para quien no nos conoce, en todas las actividades que hacemos, tenemos la parte de alimentos, tenemos la parte de estudio, la parte de la bien gran, ayuda con niños, la parte de medio ambiente y una parte importante ahora es la campaña de juguetes. Doncs avui he estat tocant aquí a Can Xic, al costat de casa, per un concert benèfic per recaudar fons per Creu Roja. La veritat és que m'ha fet moltíssima il·lusió a mi, perquè jo soc d'aquí, del costadet, de Viladecans, de tota la vida, i potser el primer concert que vaig fer a la meva vida potser va ser a Can Xic, o sigui que tinc com molts bons records. I res, bueno, la idea és que ajuntar diferents grups locals per fer petits concerts de pocs minuts, perquè vingués pues, tanta gent com poguéssim i col·laborar tant com poguéssim amb la causa, que és molt important. O sigui que, res, jo encantadíssim d'estar aquí.